Doncs els castellers i Vilafranca donen per bo aquest pilar de 8 amb folre i manilles, tot encaixat, aquest tronc d'aquesta temporada, tot el pilar canviat en referència a temporades anteriors. Ja tenim, en aquest cas, la sisena col·locada del pilar de 8 amb folre i manilles. Puja la constructora d'aquest pilar, atents a les manilles, unes manilles que treballen una mica més obertes, intentant que s'assegui una mica aquest quart del pilar, com dèiem, amb aquesta falta d'experiència aquesta temporada. No obstant, ha descarregat els dos pilars de 8 que han portat a plaça a la Mercè de Barcelona i per Sant Fèlix anteriorment. Vinga, ja tenim l'aixecadora col·locada d'aquest pilar de 8 dels castells i Vilafranca. L'enxaneta ja remuntant el fil. Ara ja l'arribada al pis decisiu en aquest aixecador del pilar. Arriba dalt, aquí la moment per baix està força tranquil. El quart i el quint, de moment tranquils, i arriba l'hora de la veritat, l'hora de la motxilla. Peu a la faixa, genoll dalt, mal cap, peu i peu, sí, ja el tenen. Pilar de 8 amb fora de manilles carregat dels castellers de Vilafranca. Comença la baixada, està bé, si no marxa endavant el tindran ja mig descarregat. Estan demanant que no se'n vagi cap endavant. La enxaneta baixa com una bala ara mateix per poder descarregar aquest pilar, i els verds ja el tenen. Els verds descarregaran el seu tercer pilar de 8 amb forra de manilles de la temporada. Una actuació perfecta avui dels verds, amb 4 castells de gama extra, recordem-ho, un fet important, i tot descarregat, com es diria. Els verds descarreguen el seu tercer pilar de 8 amb forra de manilles de la temporada. Alegria, felicitat, i no és per menys, els castellers de Vilafranca tancaran una actuació sublim